fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, pensarem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridem si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. Zona de gravetat zero. Que encara no heu suat. Va, va, va. Molt bé. Vinga, una altra. Així. Tira. Un bon entrenament. Si a la final d'aquesta tarda jugueu així, segur que clavarem una bona pallissa als de l'Institut Diderot. Recordeu que ens concentrarem al camp després de dinar. I penseu una cosa. Un equip de futbol és com un exèrcit. Necessita un bon general al davant, d'acord? Sí, sí, sí. I ara, descanseu. Ei, Ulrich. Fas bé de preparar-te. Escolta, noi, et parlaré amb franquesa. Tu ets clau per guanyar la final d'avui. Nosaltres tenim un bon equip, però ells tenen un tal Matt, que és un autèntic crac. Ja sé que és molt bo, però tranquil, no el decebré. Confio en tu, nano. Els destrossarem, els trinxarem, en farem mandonguilles! Ens els menjarem per berenar! Què diu la figura de l'equip? Si els altres no tenen mai la pilota, serà molt avorrit. Gràcies per venir. Hem vingut al matí i tornarem a la tarda. Però no per tu, eh? Vindrem a veure la Sissi fent d'animadora, amb bastó de majoret inclòs. 1, 2, 4, 3, com el que dic, no hi ha res. 5, 6, 9, 10, guanyarem aquest trofeu! Tachan! Eh? No ha tornat a baixar? S'ha volatilitzat? Sí, és clar. I ara encara està volant pel cel. O potser el que ha passat és que ha caigut al cap d'algú. És veritat. Va. Us ho prometo, us ho juro. El meu bastó ha desaparegut pels aires. Nosaltres et creiem, encara que científicament sigui impossible. Escolta, si jo dic que m'ha passat un fenomen sobrenatural és perquè m'ha passat. Ho entens, tros d'asa? Quan llences un bastó en l'aire ha de tornar a caure. I si no ho fa, vol dir que ha passat alguna cosa molt estranya. I jo vull saber exactament què és. Mireu, és la del bastó màgic! Sí, sí, mengen les patates fregides, que si no sortiran volant! Oh, oh. Hem de parlar de seguida! Sí, Jeremy, he detectat una torre activada a les muntanyes. Per què? Heu notat alguna cosa estranya al vostre món? No, no, no res. Bastons que surten volant i no tornen a caure, la llum i que l'evita... No entenc què ha passat. Els llums han començat a fer pampallugues i jo m'he posat a volar. Era increïble. S'ha trencat el camp gravitatori i per això en alguns punts tot volava.
Quina relació hi ha entre l'electricitat i la gravetat? Els camps magnètics. És possible que el Shan estigui fent servir un electroimant molt potent per contrarrestar l'atracció gravitatòria de la Terra. I això és perillós? No gaire si es donen un espai i un temps limitats. Però si passa a gran escala, farem com el bastó de la Sisi. No podrem tornar. No podem córrer aquest risc. Hem d'anar a Lyoko a desactivar la torre. Jo no puc. Doncs has de poder! No, ja t'he dit que no. Primer de jugar a la final. Ens vols deixar tirats? Per jugar a futbol? No m'ho puc creure. Fes el favor, Ulrich. Aquí es tracta de salvar el món i de passar de l'elita, que segur que està en perill, però tu prefereixes empaitar una pilota. Jo t'ho he dit, no hi puc anar i s'ha acabat, entesos? Que no dieu res, vosaltres dos. No veieu que ens deixa plantats? Em sap molt de greu. Et penses que s'arregla així? Tu el que vols és que et diguin que ets l'estrella del partit, oi? T'importen més els admiradors que no pas els amics. Deixa-la estar, té motius per actuar així. Els seus pares vindran a veure el partit. Tu no coneixes el pare de l'Ulrich. És dels que pensen que si no ets el millor no vals res. I com que sempre porta a casa unes notes desastroses, l'única manera de fer content el seu pare és... jugant a futbol. Exacte. Per això s'ha entrenat tant des de fa setmanes. Avui jugarà com si li anés la vida. No entenc per què no ens ha dit el motiu. L'Ulrich? És molt reservat. És igual, no cal patir. L'Ulrich guanyarà el partit i mentrestant nosaltres salvarem el món. Aquesta vegada haurem de passar sense ell, però ja sabeu que jo valc per dos. Molt bé, nois, ha arribat el gran dia. Has vist en Matt? Quin és? De què parla? Provant, comencem. Hola, som la Mili i la Tamilla i us retransmetrem el partit en directe. Avui és un gran dia. La final interescolar de futbol de tercer està a punt de començar. Malgrat que el nostre col·legi és el favorit, el resultat dependrà molt del nostre davanter, l'Ulrich. Tot el col·legi Càdic confia en ell. I ara que comença el partit. Shanna ataca. Intenta controlar tota la xarxa elèctrica de la ciutat. Per què? No ho sé, però miraré de descobrir. Executaré el programa espia. Aquest flux de dades tan dens segur que deixa rastre a la xarxa. Sí, senyor. Ja ho sabia que era el Shanna. Es veia d'una hora lluny. Sabíem que l'Ulrich estava en un gran moment de forma, però l'exhibició d'avui supera tot el que podíem imaginar. I amb aquest gran gol, l'equip del Càdic inaugura el marcador quan portem 3 minuts de partit. Si els del Diderot volen guanyar aquesta final, li hauran de parar els peus a l'Ulrich. És previsible, però ràpid. No teniu gaire temps. Esteu a punt? Quan t'ho diguis! Us heu d'afanyar. Perquè si no l'atureu, el Shanna podrà crear camps magnètics molt més forts. Transfereixo la Yumi. Transfereixo l'Ot. Escaneixo la Yumi. Escaneixo l'Ot. Virtualització! La torre es troba a 30 graus cap a l'oest. Afanyeu-vos! Ja anem 2-0, i si això continua així, no sé on podem arribar. I està tan guapo quan corre.
gràcies pels teus comentaris d'experta, Tamilla. Oh, no! Segur que vol atacar el col·legi. Ara ho entenc. Explica't, Einstein! Si no hagués sigut pel que els ha passat a la Yumi i la Sissi, ara seríem al camp de futbol. I allà el Shanna ens atraparia a tots. Segur que el seu pla és concentrar tota l'energia al laboratori de ciències. I si no ens afanyem, és possible que l'Ulrich acabi el partit a l'estratosfera. No es veuen monstres de moment, però encara som lluny de la torre. Oh, és terrible. He de trobar la manera de guanyar temps. Tu ho has volgut, Shanna. M'infiltraré a la xarxa. No ets l'únic capaç de fer-ho. Va, correu, atureu en Mac, vinga! Fantàstic! L'Ulrich és tan bon defensa com davanter! Va, Ulrich, va, va! Aquest programa m'ajudarà a respondre als atacs del Shanna contra el laboratori. Ulrich, que em sents? Som al final de la primera part. El marcador registra un còmode 2-0 a favor del Càdic. Intentarem obtenir alguna declaració dels jugadors. Ulrich, suposo que estàs tranquil després de com heu dominat el Diderot durant tota la primera part. Què ens en pots dir? Si el Diderot és a la final, vol dir que és un bon equip. Tal com diu el nostre entrenador, la motivació és el que ens donarà la victòria. Crec, sincerament... Me n'he d'anar, ja parlarem després. He de descansar abans de la segona part. A veure què ens dirà l'entrenador. Agafa el telèfon, Ulrich, sisplau. Què vols? Ulrich, fa més d'un quart d'hora que t'estic trucant. Que vols que jugui amb el mòbil o què? Escolta, Vlad m'ha explicat que... Ja sé que aquest partit és molt important, però tenim un problema molt gros i molt greu. Ara no te'n puc explicar els detalls perquè no tinc temps, però el Shanna vol posar el col·legi en òrbita. Què dius? De veritat, t'ho juro. Encara no té prou potència. Però segur que intentarà treure'n del generador del laboratori. T'has d'assegurar que no hi hagi ningú a l'edifici. Ei, Ulrich, que comença! Ja vinc! No pateixis. Tothom mira el partit. N'estàs segur del tot? Mireu, mireu! Vinga, Ulrich! Geni! Sí! Vinga, va! La senyoreta Ernst no hi és. Ostres, segur que és al laboratori. L'has d'anar a treure d'allà. Ai. Ah. Ulrich! No m'ho demanis, això. Faré el que vulguis, però això no... Ah. Oh! Què passa? Què passa? Ho sento, Ulrich, però has de plegar del partit. Ets l'únic que pot fer-ho. L'has de salvar. Oh, tothom s'ha quedat glaçat. El públic no entén res, inclosa una servidora. Què fa l'Ulrich allà plantat? Deu ser la pressió. Ostres, què li passa? Què passa, l'Ulrich? És qüestió de vida o mort, Ulrich. Oh, el Diderot ha marcat! La diferència s'ha reduït a la meitat. Ni el mateix Matt es pot creure que l'Ulrich li hagi deixat marcar un gol. Ulrich! Sisplau, Jeremy, deixa'm estar. No em marcaràs cap més! Ja ho veurem! Oh, no pot ser! Quina mala sort per l'equip del Càdic! L'Ulrich sembla que s'ha fet mal amb l'entrada que li ha fet en Matt. Ei, que jo no l'he tocat! És veritat! Ulrich! Oh, no, no pot ser! No! No em facis això! No puc continuar. Oh, no m'ho puc creure! El nostre davanter superestrella se'n va del camp amb una lesió al genoll! Hem perdut un jugador insubstituïble. Jo no m'ho empasso, això. Aniré investigant. Jo també me'n vaig. Ja m'explicareu què ha passat quan torni, d'acord? Sí, sí, tu ets l'animadora. Sense l'Ulrich no crec que pugui animar gaire. I si fem un gol, sortiu vosaltres. Balleu tan bé que no es notarà. Jeremy, la tenim al davant. No està gaire ben protegida.
En un 3 i no res ho tindré resolt. D'acord. I jo podré neutralitzar el Shanna. Però només durant uns minuts t'hauràs d'afanyar. Som-hi, doncs? 10 segons per l'atac. D'acord, Yumi, va. Són llestos, aquests vespots. Des de quan tenen servei? Sort que només en queda un. Doncs no, s'està costant tot un eixam de vespots. D'acord, canvi de tàctica. Ara procurarem distreure'ls. Oh, he recarregat 20 fletxes, però no sé si en tindràs prou. Fletxa làser! Oh. Oh. Ara tu, Yumi! S'acaben mai! No fan la victòria! Jeremy, he sortit del camp. Gràcies, Ulrich. Això que fas és... Sí, ja ho sé. Ara vaig cap al laboratori. Oh! Oh! I ara què fem? La millor defensa és un bon atac, no? Sí, però depèn del nombre d'adversaris. He creat un camp elèctric per provocar un curtcircuit. Però segur que el Shanna contraatacarà aviat. Ves amb molt de compte, perquè no sé quan aguantarà. Acabo d'entrar i no veig que passi res. Eh? Oh? Ah! Oh! Ai! Ah! No hauria d'haver dit res. Resistir uns quants segons més. Quan ja tinguis la senyoreta Hertz, podré passar a l'acció. Vosaltres aguanteu fins que l'Elit arribi a la torre. Yumi, Bon, esteu bé? Sí, molt bé! Jeremy, ja està. Ja tinc la senyoreta Hertz. Ara és cosa teva. Som-hi, doncs. El circuit invers funciona. Oh. Ulrich! Perdoni aquestes llibertats, senyoreta Hertz. On ets, Ulrich? Jeremy, què passa? No ho entenc. No sé per què, però ja no ho puc controlar. Vigila! Massa complicat. Jeremy, com ho tens tu? Aviat ho tindré controlat. Doncs va. Agafa't fort! Ah! Ei, fes-me un favor, Jeremy. Digue'm que ja s'ha acabat. De moment encara no, i podria ser pitjor i tot. Per tant, agafa't fort allà on puguis. Ot, Yumi, com va aquí? És horrorós. Gairebé no em queden fletxes. La telecinesi està esgotant la Yumi. I com més vespots mato, més en surten. Ara! Ulrich! Em podries explicar exactament què coi passa? No, ara no t'ho puc explicar. I calla. Eh? Ei, Jeremy, què és aquest soroll? No ho sé. Oh, no! El Shanna ha aconseguit controlar 50 centrals! Ulrich, sobretot no surtis de l'edifici. Ho has sentit? Queda't a dintre. Resisteix, Yumi! Ja falta poc! No, no, no! Concentra't! Només falten uns quants segons! No puc més, Ot. Ho sento. Aelita! Encara no! Ara en Matt té l'oportunitat d'empatar llançant aquest penal!
boja! Ulrich, què vols fer? Oh, no, no, no! És increïble! Quan hàgiu acabat de plorar, ja m'ho direu. Ai, Rita, ostres! Els has enganyat! Esclar! Ets un geni, Elita! De tu, de veritat! Passat ara! Ah! Avui és un gran dia. La final interescolar de futbol de tercer està a punt de començar. Malgrat que el nostre col·legi és el favorit, el resultat dependrà molt del nostre davanter, l'Ulrich. Tot el col·legi Càdic confia en ell. Va, vinga, Ulrich, que ets un campió del món! Sí, però de quin món? De tots dos, Jeremy. De tots dos. Ah! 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 Ah!